It's happening! Everybody stay calm! What's the Everybody procedure, stay calm. everyone? What's the procedure? Stay calm! What? Everybody calm down! Poseu-me un català, ni que sigui, Prime? Sou les piles, Subcat, conformo amb Subcat, però en realitat no. Si us plau. Necessito. He de parlar d'aquesta sèrie també, vale? És molt dur. És quan surti, mare meva. Mare meva. Hola, als 4 fans de Hasbin Hotel i de Hello Agos que parleu en català. Aquest canal us entén. Fins al proper vídeo.